un mosaic del segle II a la Sagrera, un cap de noi d'una estàtua a Sant Antoni, un llit funerari romà a les Drassanes. Aquestes recents troballes arqueològiques fetes a Barcelona no són una casualitat, són alguns dels fruits del pla Bàrquino. No és que darrerament hi hagin més troballes. El fet és que haver dissenyat aquest projecte amb tota una sèrie de fases, llocs on intervenir i tipus d'accions, ha fet que realment Bàrquino saltés a la llum pública. Bàrquino ja hi era, seguirà sent, però en aquests moments realment se li ha donat el protagonisme que li pertoca. El pla Bàrquino ha permès que la ciutadania prengui consciència que, a més de Ciutat Vella, els romans van ocupar diversos punts del pla de Barcelona. A banda del centre de la ciutat, els districtes amb més restes romanes són Horta, Guinardó i les Corts. A l'ordenar una mica les recerques anteriors i posar unes línies noves de recerca fa que el puzzle es vagi completant. I amb l'esforç de fer la carta arqueològica vam tenir que ordenar molta documentació. I això ja ens va donar unes línies per on tirar. Per conèixer millor la ciutat romana, cal saber què hi havia abans. Per això el pla Bàrquino agafa des de l'època ibera fins a l'alta edat mitjana. A més de la vila de la Sagrera, els arqueòlegs barcelonins duen a terme actuacions en altres punts de la ciutat. Un dels que intervindrem o que fem recerca és a l'aqueducte, que podeu veure a la plaça 8 de març i que també aquí darrere veieu el desdoblament d'aquest aqueducte quan entrava a la ciutat. Després també estem intervenint a la basílica de Sant Just i Pastor. També la muralla és l'element molt important d'aquesta Bàrquino romana. I també esperem que l'any que ve s'obri una nova domus romana d'un personatge benestant al carrer Avinyó 15.